Estem al restaurant Escaleta, soc Quico Moya. Anem a preparar un plat de tostons d'ací del comtat, partint de la tradició, i anem a fer alguna incorporació que solem fer nosaltres. El primer, el producte. Un producte molt d'estació, que ens ve sempre en estiu, just per festes de Cocentaina. És una dacsa que és molt local, però és important que estigui molt tendre, que quan fem aixina isca el líquid de cada granet. El que fem en esta peça és aprofitar el que és la dacsa, llevem tota la peça esta. Després aquestes fulles anem a aprofitar-les per a la presentació del plat, ara després ho veurem. A mi m'agrada tallar-ho com si estiguérem pelant una poma, de forma que anem tornejant la peça i aixina sempre el granet ix sencer. Per l'altre costat tenim el huitlacoche, una malaltia que ix en la dacsa de forma natural, és a dir, on hi ha dacsa n'hi ha huitlacoche. Això és un descobriment que vam fer així a un viatge que vam vindre de Mèxic. És interessant com ens dona sabors a humitat, a vainilla, a terra. En Mèxic li diuen la tòfona mexicana per tots aquests sabors que ens dona lleugerament diferents. Anem a saltejar els tostons en la sartén. Realment això és un granet que es cuina molt ràpid. Habitualment la tradició ens diu que es fa en oli d'oliva. Nosaltres anem a donar-li un toc de mantequilla. La mantequilla en la dacsa funciona molt bé. És important que la sartén estigui molt engrasada. Fiquem la dacsa. I per últim, el huitlacoche. El que fem és saltejar-ho junt en la dacsa per a donar-li un matís diferent a lo que seria la dacsa tradicional. És important que estigui lleugerament dorat, que no es cuine massa. A mi m'agrada que estigui fregit, no potxat. N'hi ha que recordar que la dacsa esta és molt dolça. Llavors, n'hi ha que posar-li sal. Ja ho tenim doradet i ja quasi ho tenim. Nosaltres intentem aprofitar tot el producte sempre per a fer el plat. Llavors, una bona presentació és utilitzar aquestes mateixes fulles per al plat que estem fent. Aprofitarem les parts interiors, que són més blanetes. El que farem serà escaldar-les per a que siguin més maleables. Hem emplatat molt senzill, sequem la fulla ben seca. Fiquem els tostons en el huitlacoche. I per altra banda, una espècie de salsa. És un rovell d'ou que han potxat sencers i el que fem és retirar la clara i el rovell que està lleugerament cuinat. Com us ha dit adés, el que fem és aprofitar tot el que ens sobra de la peça i fermentar-ho, una espècie de cervesa de dacsa. Es serveix en fred i este seria el mateix líquid gelificat i una miqueta d'espuma. Este seria el plat.